A Canello, les persones que formem la candidatura de Demòcrates Més Independents ens presentem a les properes eleccions comunals que la nostra parròquia continuï sent acollidora i al servei de totes les persones i per cuidar i protegir el nostre territori. I ho farem amb una bona gestió de les finances comunals per tal de garantir la capacitat d'inversió i amb una administració propera als ciutadans. Oferirem servei residencial a les persones grans. Fem parròquia. Posarem en marxa una planta de biomassa per millorar la gestió forestal i energètica. Fem parròquia. Ajudarem les explotacions agrícoles i ramaderes a modernitzar-se i a comercialitzar els seus productes. Fem parròquia. Crearem una nova zona de serveis socials, lúdics i turístics al Camping Pla. Fem parròquia. Promocionarem una nova oferta turística d'estiu. Fem parròquia. El 17 de desembre, a Canello, vota la llista de Demòcrates Més Independents. Amb el teu vot, fem parròquia.